escrit en abril de 2012, que no està publicat en cap llibre, i es titula... Vaig a posar-me això, mira que sé. Es titula Cavalls. Va precedit d'una cita de Sílvia Plath que diu ecos que venen des del centre com cavalls. I diu així: hi ha la terra neta de cavalls, un poema de Lorca a trenc de juny, el ventall de colorins que agitava un pressentiment fosc. Hi ha una espasa besant la nit, la tarongina perfumant les formes, un llac en el centre del desig, el batec suïcida de la sang. Hi ha les paraules sense genet, l'insuportable soroll dels cascos travessant avingudes de dolor, la misèria dels desnonats. Hi ha la gespa, com una esperança, el tronc estellat per la destral, els ulls que volen creure i no veure, la cançó d'un indignat a mitjanit. Hi ha les tisores en tots els cantons, l'ofici més antic del món i el de lector, els mitjans d'incomunicació i les ànimes d'un expurgatori intervingut. Hi ha la follia que arrapa l'arnès, la ferradura amarga de mig segle, les històries d'amor que es repeteixen, la infelicitat al quadrat i a metres. Hi ha els e-mails sense contestació, el WhatsApp i la memòria del cos, la prima de risc sentimental, les pèrdues que escriuen una vida. En quin punt es va aturar l'autèntica galopada?